la vacuna evita en gran part la malaltia i, òbviament, el que no emmalalteix perquè està vacunat no agafa una Covid persistent. Sí que la malaltia, afortunadament, en la major part dels casos és lleu, però no oblidem que n'hi ha alguns que acaben hospitalitzats, n'hi ha alguns que acaben a la UCI, menys, per suposat, i malauradament n'hi ha alguns que perden la vida. Per tant, el que no podem fer és tenir una eina per lluitar contra això i no fer-la servir. Fins i tot hi ha alguns articles que diuen que aquells joves que tenen una Covid persistent i han estat vacunats, aquesta Covid persistent pot arribar a millorar gràcies, o si més no, després de que se'ls hagi posat la vacuna. Què passaria si no es vacunés? Doncs, primer, que la tendència aquesta de les taxes d'incidència seguiria augmentant, no sabem fins a quan, passaria que emmalaltirien més nens, passaria que com més població, sigui de l'edat que sigui, estigui malalta, més població acabarà ingressada, més població acabarà a l'UCI i més població té la possibilitat de morir. Per tant, si hi ha més persones, en aquest cas infants, a risc de malaltir, hi ha més infants a risc de patir qualsevol d'aquestes conseqüències o quedar amb una Covid persistent.